Bon dia a tothom. Continuem amb les presentacions d'aquest llibre Macià Moscou, Centenari 1925-2025, Internacionalització de la causa catalana, que aquest mes de març vam començar el mes el dijous dia 5 a la llibreria Atzerà, en companyia d'en Josep Lluís Carot Rovira i de la Rosa Maria Codines. A continuació, aquest mes hem estat a Vic amb un acte en col·laboració amb l'Assemblea Nacional de Catalunya i amb la intervenció de dos coautors, en aquest cas en Francesc Morera i en Tomàs Callau, i aquest diumenge passat, 22 de març, vam estar a les Borges Blanques amb un espai molt adient, que és l'Espai Macià, i vam comptar amb la presència i col·laboració d'en Miquel Àngel Estrader, que havia estat alcalde de les Borges Blanques i escriptor. Després vam anar a la cafeteria Eslàvia, coneguda, per a fer un vermut de tots els assistents. La setmana vinent estarem a Reus, al Círcul, a les 7 del vespre. I el dijous 26 estarem al Perelló, al Baix Ebre, on tancarem el mes d'aquestes presentacions, que tenim molt bona impressió perquè les sales han estat plenes i els comentaris dels assistents sempre han estat bons en relació també amb que en aquest llibre s'afegeix informació original i informació directa d'aquests fets que van passar fa 100 anys.